Ara a la tarda començarem amb la conferència que ens fa l'Enric Tello, que és catedràtic d'Història Econòmica de la UB i especialitzat, especialitzat en Història Ambiental dels paisatges Agraris de la Mediterrània. El títol de la conferència és Els Paisatges Agrícoles, Forestals i Ramaders de Catalunya, una herència de la història. Molt bé, 40 minuts i llavors continuarem. Molt bé, moltes gràcies, Assunta, moltes gràcies a tots els assistents i a la, per la invitació a, a, xerrar aquí. El que explicaré enllaça en part amb el que hem sentit aquest matí, els que hi hagueu estat. Uh, no veieu res. No, els llums, aquests, els llums aquests, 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 el que, el que podeu, podeu, <fíric> podeu enfosquir una mica. Ah, això. Moltes gràcies. Ara sí? Bé, Uh, intentaré explicar una mica la idea del de paisatge agrari que tenim com una herència biocultural, entenent per tal la combinació d'una herència biològica, una biodiversitat, amb la, la idea de paisatge cultural, és a dir, paisatge construït, paisatge habitat, paisatge treballat i paisatge amb un sabers i una gent que hi són i el treballen. Justament la, la, la doble vessant és el que en diem, el que se'n diu cada vegada més a nivell internacional i a escala europea, una visió biocultural. I aquesta visió biocultural, doncs, com hem sentit aquest matí, té bastantes fites i bastants marcs normatius. Eh, per exemple, la Convenció Europea del Paisatge està en aquest, eh, una mica en aquest marc i ha plantejat aquestes dues grans idees que el paisatge és de fet és tot el territori percebut i habitat per la gent i eh la política del paisatge és aquella que afecta el conjunt del territori i a partir d'aquestes dues grans idees, doncs s'han posat en marxa diferents països, per exemple també a, a casa nostra, l'Observatori del Paisatge, eh, i una sèrie d'actuacions on jo el, el que vull centrar més en aquesta idea, no? Com valorem, com identifiquem, com entenem el, el funcionament del paisatge des d'aquest punt de vista biocultural? I des d'aquest punt de vista m'interessa el que alguns dels col·legues del nostre vinculats al nostre projecte internacional d'història ambiental, com per exemple Mauro Agnoletti, de l'Acadèmia de Ciències Forestals de Florència, i un dels impulsors de la llei o del decret, de fet, italià, eh, del 2012, que ha creat... Uh, aquest Observatori Nacional del Paisatge Rural de les Pràctiques Agrícoles i els Coneixements Tradicionals, lligant aquestes tres coses i fent una oferta des de les administracions públiques de que aquells qui, aquells territoris, aquelles comunitats que es vulguin reivindicar com a paisatges històrics, proposin eh, uh, els criteris i la, les valoracions i els recursos, de fet, que tenen per ser considerats tals. No? I aleshores eh, Mauro Agnoletti ha coordinat aquest eh, inventari de paisatges, que òbviament és extraordinàriament ric, de paisatges rurals i històrics d'Itàlia, que també ha estat traduït a l'anglès recentment. I això lliga, i és només un altre punt de referència, no parlaré de tots els que hi ha, perquè n'hi ha molts, eh, per exemple, la FAO. La FAO, l'Organització per l'Alimentació Mundial, com sabeu, de Nacions Unides, doncs també ha creat aquests eh, sistemes enginyosos de patrimoni agrícola mundial. Es diu així en anglès, Globally Important Ingenious Agricultural Heritage Systems, amb, un, amb unes, un nom bastant complicat. Però la idea és aquests són sistemes d'ús del sol i paisatges pregons rics en, en biodiversitat, en diversitat biològica, d'importància mundial, aquesta biodiversitat eh, eh, Biodiversitat, recordem que estem en un dels hotspots de, de biodiversitat a la Mediterrània, que han sorgit a partir, i aquesta és la part històrica de la qüestió, que és importantíssima, de la coevolució d'una comunitat amb el seu medi natural i llurs necessitats i aspiracions a un desenvolupament que volia ser perdurable i que en el futur voldrien que fos sostenible. Des d'aquest punt de vista, la idea, això està de la pròpia pàgina web d'aquests llars de la FAO, és eh, una visió dinàmica i holística de la conservació que permeti als agricultors nodrir i adaptar els sistemes i la biodiversitat que han creat i alhora guanyar-se la vida dignament. Eh? Per tant, la idea és conservar la biodiversitat in situ vinculada als coneixements tradicionals. I la idea és que una cosa és condició de l'altra. Per això parlem d'herència biocultural. I per tant, eh, la idea és que els coneixements tradicionals i les tecnologies locals, els sabers locals, en actiu, Eh? funcionant, no com un eh, recurs folclòric o merament patrimonial, que no estic, eh, òbviament, menys tenint la part patrimonial de tot això, però estic dient que hi ha alguna cosa més. Eh? És allò viu, i allò viu és biologia i cultura. I això es lliga amb una altra qüestió que està en el candeler, que s'està discutint arreu del món, tant des del punt de vista científic com des del punt de vista polític. I és, què vol dir conservar? Què és política de conservació? com conservem coses que són vives i per tant evolucionen com el paisatge es transformen, s'han transformat sempre no? aquí hi ha algunes imatges simplement per recordar-ho no? això és bones pràctiques de fet al Parc Natural del Montseny en què seguint el que ja fa molt temps que a la vessant nord del Pirineu fa l'administració francesa els bombers van a cremar eh? a cremar trossos de parc natural per evitar que el bosc els enveixi del tot i es mantinguin pastures òbviament hi ha millors opcions que anar a cremar els que saben fer-ho, que són els bombers, perquè ja els carboners se'ns han mort quasi tots que sabien fer-ho. Eh? Eh, però la millor manera és, és tornar a reintroduir ramats, cosa que també s'està fent. Per tant, la idea de conservació cada vegada està més unida a la idea de parcs amb gent, no sense gent, i amb activitats que siguin compatibles amb el manteniment i la preservació de la biodiversitat. I això es lliga amb un altre gran debat internacional sobre la conservació biològica, que és aquest debat entre el que es coneix entre el land sparing o land sharing. És la idea d'anar eh, més enllà de la conservació com un mirall no tocar, la idea una mica americana de Yellowstone, dels primers parcs naturals, de dir, oh, això és natura verge. Primer gran error, no ho era. Eh? Hi havia indis, hi havia algú que gestionava allò, que es va fer fora. Eh? I la idea de que, bé, si en algunes parts del territori per dir-ho així, fem una activitat agrícola molt intensiva o altres activitats econòmiques molt intensives, però això ens permet, permet a la gent guanyar-se la vida en poc territori i estalvia territori per protegir-lo i han fet la feina. Aquesta és la visió molt americana, nord-americana, no sud-americana, del land sparing. Però enfront d'aquesta visió més tradicional de la conservació, arreu del món està sortint una altra que discuteix aquest paradigma de la conservació des del punt de vista del land sharing. La idea de que amb aquesta filosofia de la conservació no anem, no anem bé i sobretot no anem bé en els continents mil·lenaris, antics, no els territoris de frontera més recent com els Estats Units o com Austràlia o Nova Zelanda. Perquè aquí portem nosaltres les activitats agràries, les activitats tradicionals, els sabers tradicionals porten coevolucionant amb la matriu territorial i amb els paisatges mil·lenis. I per tant la, bio la biodiversitat que tenim és l'herència d'aquesta coevolució. I sense el component humà sense els sabers tradicionals, el que podem és estar-ho perdent tot. I aleshores la idea, per tant, és la idea de, eh, que el que importa és la matriu, el que importa és el conjunt del territori. Aquest debat segueix i les posicions estan confrontades i no, no podem dir que hi hagi un únic punt de vista, però en tot cas nosaltres, el nostre projecte de recerca, està clarament en la línia de land sharing. És la idea d'aquest enfocament de la conservació que abandoni dues creences errònies que arrosseguem des de l'altre paradigma. No? La idea de que protegir és retornar a un, espat, a, un estat natural primigeni com si tal cosa es pugui retrobar i hagi existit mai, o en tot cas des de fa molt de temps, i eh, que un cop hem fet això a certs espais, amb la resta podem fer el que vulguem perquè ja tenim salvada la natura. No. No, el nou plantejament del land sharing és que hem de millorar i conservar el bon estat ecològic de tota la matriu territorial, de tot el territori amb nosaltres dins. i per tant, fent compatibles les activitats humanes amb la preservació de la, de, de la biodiversitat viva, actuant amb nosaltres. I per tant, en un context de canvi global, en un context de creixement de la població mundial, dels requeriments alimentaris, energètics, del pi oil, aquest és un tema d'una puxança, d'una importància cap dalt. Eh? Eh, per una banda, estem assistint a una pèrdua global de biodiversitat o una amenaça als serveis ecològics que aquesta biodiversitat ens presta des del punt de vista també econòmic, eh? polinització, control de plagues, manteniment de la fertilitat del sol, aigua neta, són serveis ecològics que la matriu territorial ens proporciona si sí, està en bon estat, però si el degradem deixa de poder-ho fer. Eh? I en aquest context també és interessant la directiva Mar de l'Aigua, perquè ha sentat en l'ordenament jurídic europeu un principi que de moment només està a l'aigua. Tant de bo el traslladem a tot el territori. Que és la idea de que el primer és el bon estat ecològic. Perquè després tota la resta, l'activitat, els drets socials, l'activitat econòmica, les nostres activitats depenen, pengen d'això. Si ens carreguem el recurs, ens ho carreguem tot. Per tant, el primer objectiu és mantenir i millorar el bon estat ecològic, com es diu en la directiva Mar de l'Aigua, però en el territori de tot el territori. I això com es fa? I aleshores aquí és on està una mica la nostra línia de recerca i el que modestament nosaltres intentem fer, que és mirar el paisatge agrari com una matriu sociopològica des d'un punt de vista històric. Estem en un projecte internacional finançat majoritàriament des de Canadà i eh, bàsicament el que fem és combinar l'anàlisi dels fluxos que l'activitat agrària en el passat i en el present ha mogut i mou en el territori en forma d'energia i materials, eh? com això afecta l'estructura de cobertes del sol i, per tant, la, la conformació que té el paisatge en termes biofísics, utilitzant SIC i cartografia històrica, i Analitzant aleshores els mecanismes econòmics que estan al darrere i que interactuen amb aquesta, amb aquesta qüestió, com per exemple la desigualtat, com per exemple, els conflictes socials, com per exemple també les percepcions, és clar, i les visions de la gent, les cultures. I en aquest sentit, ens plantegem la idea de que pot ser sostenible un paisatge. què vol dir fer sostenible un paisatge quan el paisatge ha sigut sempre el, el resultat de la interacció de tot això? La idea és aquesta: si els fluxos sociometabòlics, és a dir, que els fluxos d'energia materials que movem al territori, el, ho fem d'una manera tal que són eficients i acullen gran quantitat d'informació i de saber local que està en el territori col·locat, amb una eficiència d'ús del sol, que hi ha una relació entre tots dos, de tal manera que la matriu eh, territorial pugui funcionar ecològicament bé i, i mantenir acollir molta biodiversitat, aleshores podem parlar d'un paisatge sostenible com una cosa viva que es mou i que es transforma, que no està quieta, eh? però és sostenible en aquest sentit que és perdurable i pot mantenir un gran nivell, un alt nivell de biodiversitat. Per tant, això ens convida a una, una anàlisi, a una recerca, en què hem d'estudiar moltes coses que encara no sabem, les estem començant a mirar, no? però bàsicament la idea és reconstruir aquests fluxos i veure com interaccionen amb el territori. I en aquest sentit, la biodiversitat esdevé un indicador, no dic l'únic, però sí que és un indicador important de bon estat ecològic. Perquè al final, si la matriu territorial, si tot el territori està en bon estat ecològic, acollirà molta diversitat biològica, que és alguna cosa més que una llista d'espècies. És com estan col·locades en el territori i interaccionen les unes amb les altres. Això és el que es capta eh, des de que en Ramon Margalef i Odum, i altres grans ecòlegs però també el nostre eh, Marc Alef, des de Catalunya, va fer important el concepte de de la teoria de la informació de Shannon utilitzant l'índex de Shannon com l'indicador més, més eh, clar eh, de biodiversitat, que és espècies però que no estan segregades cada una a un tros del territori, a cada una hi tenim només una espècie, sinó que estan barrejades i interactuant. Això és biodiversitat, que com deia Margalef, és una mica com, eh, com la, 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 que el territori ens dona de la seva pròpia diversitat eh? com, com un text que té moltes paraules una gran riquesa que estan barrejades no? i ens, ens transmeten molts significats diferents a cada pàgina és a dir, a cada tros del territori i en aquest sentit hi ha una relació diem, entre la, des del punt de vista de l'ecologia del paisatge entre els les patrons i els processos ecològics és a dir, les pautes territorials les cobertes del sol determinen i condicionen la interacció que hi pot haver entre aquestes espècies i el nombre d'espècies que hi ha, les dues coses que són els dos grans components de la biodiversitat. I això eh, hi ha una disciplina, una subdisciplina, que és l'ecologia del paisatge, que ho treballa des del punt de vista de les mètriques del paisatge, des del punt de vista quantitatiu que nosaltres apliquem en una dimensió històrica a llarg termini. I les idees, eh, puc només deixar caure alguns, algunes idees bàsiques de tot això, però la idea que lliga amb aquesta idea del land sharing que us deia abans de la conservació és els paisatges heterogenis, els paisatges diversos, rics, complexos, i això ho podem mesurar observant el paisatge com a unitats de paisatge, com a taseles d'un mosaic, literalment és la paraula, tasela, podem comptar quantes taseles hi ha, quants punts de contacte entre taseles que són ecotons en ecologia. I comptant tot això, la idea és que cert grau d'heterogeneïtat i fins i tot de perturbació, és bo per la biodiversitat. Cert grau, intermedi. És cert, també ens explica l'ecologia del paisatge, que si l'heterogeneïtat i les pertorbacions es fan massa, si l'heterogeneïtat porta a la fragmentació i interposem barreres entre mig que són una pertorbació que aïlla les poblacions i impedeix que es puguin comunicar, aleshores, efectivament, el resultat és una pèrdua de, de biodiversitat. Però a la vegada, la hipòtesi que està al darrere d'això és el que es diu en ecologia la hipòtesi de la pertorbació intermèdia. La màxima biodiversitat no està associada a l'absència de pertorbacions, a la natura també. I per tant també a la natura transformada que són els agroecosistemes sinó a pertorbacions intermèdies, de cert nivell intermèdia. I el que volem és intentar demostrar que això és així i sí, que l'activitat agrària tradicional s'havia mogut en aquest rang de pertorbacions intermèdies que és virtuós, és positiu, pel bon estat ecològic del territori capaç d'acollir molta biodiversitat. L'Agència Europea del Medi Ambient fa temps que ve fent o ha començat a fer els càlculs del de, que se'n diuen el land accounts, els fluxes de canvis d'ús del sol, i ens llança algunes idees que a vegades ens són estranyes, perquè tendim a bellugar-nos a través de carreteres, a través d'autovistes, i tenim la sensació des de la percepció del territori que està tot molt trinxat i que està tot molt urbanitzat, etcètera però quan ens el mirem a vol d'ocell o a vol de satèl·lit, eh, a, a grans espais, descobrim que en un continent tan urbanitzat, tan industrialitzat com Europa, a data d'avui, les zones urbano-industrials ocupen el 4,7% de tot el territori, físicament. I que el 84% segueixen sent mosaics agroforestals. I això a Catalunya és exactament el mateix. A Catalunya tenim un 4,7% del territori destinat a usos urbans, industrials i infraestructures, el 30,7%, el 31% són boscos, el 31,3% és matollar, és a dir, un 62% de tot el territori és forestal, forestat. Un 3,3%, una tercera part, són cultius, per tant, el 94% és agroforestal. I el 0,8, cursos d'aigua i altres cobertes. I aquesta és la part que tenim protegida legalment. I clar, el missatge és on ens juguem el bon o mal estat ecològic és no només en aquest conjunt d'illes que són els espais naturals protegits, perquè la natura no entén d'illes. Evidentment, a darrere d'aquests espais naturals protegits hi ha una llarga història de lluites del territori, de gent, d'assoliments polítics, de polítiques públiques a Catalunya que són molt positius. Lluny de mi de discutir això. Però el que, el que vull dir és que amb això no n'hi ha prou. Això és un punt de partida, però hem d'anar més enllà. I aquí, per exemple, us mostraré alguns índexs. De... En Joan Mariu ja està el nostre equip, el Joan Pino del CREAF és un col·laborador del nostre equip, que ells han elaborat aquesta diagnosi de tota Catalunya amb una, amb una llegenda acabada 1 a 10. 10 és un valor molt alt i 1 és un valor molt baix, sempre normalitzat. I aquí tenim, per exemple, l'índex d'hàbitats. D'acord amb la catalogació que el Departament de Medi Natural, etc., sap el que se sap, el que sabem, doncs la idea és que els hàbitats importants a Catalunya per la biodiversitat doncs estan una mica a tot arreu, això és el que ens diu aquest mapa. Però a continuació tenim aquest altre índex, que és d'estructura ecopaisatgística, que mesura el territori des del punt de vista de la, de la seva estructura de cobertes. I mira, bàsicament, el potencial de relació la cotonia, és a dir, els contrastos que fan que les espècies de vora s'hi belluguin bé l'afectació entròpica i la complexitat vertical i, eh, unint tots aquests factors, mesura la capacitat d'acollida, prediu podríem dir, més que mesura la capacitat d'acollida que el paisatge de Catalunya té d'acollir espècies diferents. I mireu què surt els valors més alts vermells es troben a les vores de les grans àrees agrícoles i en algun cas s'aproximen i molt a les zones metropolitanes. Això a vegades costa, l'opinió pública no té aquesta imatge. Eh? I a continuació l'altre indicador, aquest seria una mica un indicador de la cosa d'allà abans dels patterns, de les estructures del paisatge que es poden mesurar des de l'ecologia del paisatge amb indicadors com aquest, que també hem de veure la dinàmica, els processos. I per fer-ho, l'indicador més adequat és el de l'índex de connectivitat ecològica. Mireu com el tenim. Aquest índex es construeix a partir d'aquest mapa. Aquest mapa justament és el mapa de barreres. És a dir, allò que s'interposa, que fragmenta, que divideix el territori en trossets. Eh? I està molt clar, les ciutats, les, la xarxa viària, etc. No? Per tant, l'afectació és molt alta eh, en tots aquests. I què passa? Que aleshores la connectivitat ecològica, que és la capacitat d'aquestes espècies que estan acollides amb uns, amb uns hàbitats, de bellugar-se a interactuar, doncs eh, es, es troba en dificultats. Si comparem aquest mapa de capacitat d'acollida, podríem dir, d'hàbitats, podríem dir, eh, previsió d'hàbitats, i aquest, què veiem? Que l'alta connectivitat, esclar, se'ns va cap al Pirineu, cap a les zones amb poca població, etcètera. Per tant, missatge que ens està dient tota tot aquesta diagnosi ambiental. Home, tenim molta biodiversitat en aquests espais propers de, de frontera entre els espais agrícoles, els forestals, la muntanya i la plana, i a la vegada la tenim bastant afectada per barreres i, per tant, amb problemes de connectivitat. D'acord? I aleshores la idea és aquesta. Els parcs naturals estan molt bé, però necessitem corredors, connectors. I aquests corredors i connectors, aquesta funció de connectors i corredors, qui la fa? L'espai agroforestal, l'espai agrícola. Actiu, viu, explotat, no protegit en el sentit clàssic, tradicional, que hem de discutir de la protecció de la natura. Per tant, conclusió, de l'estat dels mosaics agroforestals en depèn la qualitat ecològica de la matriu territorial. Aquí, passo una mica ràpid perquè si no m'allargaré molt, nosaltres seguim, treballem amb l'estela d'en de Ramon Margalef i la seva vindicació que ja havia fet de la importància dels mosaics, eh, d'aquesta idea que els mosaics tradicionals creats per la masia, creats per l'estructura tradicional de l'agricultura ecològica, quan no n'hi havia d'altre, és molt bona per la biodiversitat, perquè fa una combinació d'usos i no fa el mateix a tot arreu, sinó que justament no fent el mateix a tot arreu crea una estructura de cobertes diferenciades que dona oportunitats a diferents espècies que estan allà acollides i que interactuen entre elles. I justament això és el que eh, també ho deia el, el que va introduir a Espanya l'ecologia del paisatge, Fernando González Bernaldez, i una mica la idea és això. Ell també parlava amb Ramon Margalef de l'ecologia de la perturbació. És a dir, que hauríem d'estudiar el que els humans fem, les societats humanes, l'activitat econòmica fa al territori com un experiment natural. I justament posar a prova en aquesta interacció entre societat i natura si funciona aquesta hipòtesi de la perturbació intermèdia. Doncs això és el que nosaltres fem en el nostre projecte de recerca. Tenim una hipòtesi, que és aquesta. Nosaltres pensem que si correlacionem la perturbació humana dels ecosistemes amb la biodiversitat, hauríem de trobar una cosa d'aquest estil. Hauríem de trobar uns nivells de perturbació intermedis on la biodiversitat és més alta que la que seria sense la presència humana. I si això és cert, Vol dir que una de les coses que ens està passant al nostre país, i de fet està passant a tot Europa i és sobradament coneguda, però només per uns quants experts avui per avui, lamentablement, és que tenim molta degradació ambiental per abandonament. Val? Perquè la pèrdua d'aquests mosaics que deia en Margalef ens porta d'aquest punt a aquest punt. Simultàniament tenim també, evidentment, molta degradació per excés. Eh, també tenim degradació i, per exemple, en aquest sentit, la intensificació agrària, el moviment de, després de la Revolució Verda, la mecanització agrícola i també també les, eh, les conurbacions residencials disperses eh, que estan en aquest punt estúpid perquè després ja pots anar pertorbant a partir d'aquí, que vas a la ciutat i, i arribaries allà al puntet, tindries Manhattan i bueno, aquí sí que la idea del land sharing té sentit. És a dir, perturba molt però en poc espai si a la resta eh, pots mantenir aquest estat eh, que és el cap, haurien, el cap on haurien d'anar. Per anar acabant, us mostraré alguns exemples de que aquesta hipòtesi que tenim sembla que està no diré demostrada però hi ha mostres de que podria ser certa. Per exemple, aquest estudi fet a Àustria per un ecòleg també del paisatge Thomas Bruecke, que hi conec personalment, va trobar això, eh, va fer en aquesta anàlisi aquesta relació entre funcionament ecològic i riquesa d'espècies i va trobar que els nivells de pertorbació intermèdia, utilitzant en aquest cas un indicador que es diu HAM, l'apropiació humana de la producció primària neta, doncs el nivell més alt de riquesa d'espècies es troba a nivells intermedis al voltant del 50-60% d'apropiació humana. Si tu retires l'apropiació humana, baixaràs cap aquí. Si et passes de rosca, baixaràs cap aquí. Nosaltres hem reproduït això pel cas de Mallorca amb una sèrie d'àrees d'estudi des de l'any 56 fins ara i hem trobat això. Hem eh? ajut d'una matemàtica, està fent la tesi doctoral amb nosaltres i bàsicament en la direcció de l'ecòleg Joan Marull hem trobat això. El 1956, efectivament, això també és diversitat de cobertes, eh? l'índex de Shannon, respecte d'apropiació humana de producció primària neta i l'any 56 molts valors estaven a aquests nivells intermedis, Estaven com agrupats aquí, sí que hi havia alguns que baixaven cap aquí perquè eren més monocultures, però hi havia poquet. Fixeu-vos com entre el 56 i ara hem tendit a una polarització de cobertes cap a boscos abandonats val? o cap a intensificació en sentit contrari. Eh? Per tant, parlem d'una rica herència biocultural que estem perdent, si no fem alguna cosa per revertir-ho. Eh? I acabaré només explicant los mostrant-vos un estudi de cas que hem fet al Vallès, que és bastant pregó en aquest sentit. Eh, saltarem això. Aquí teniu, per exemple, la localització de les masies d'aquesta àrea d'estudi, que és Setmenat, Caldes de Montbui, Castellà del Vallès, Polinyà i, i Palau solità i Plegamans. Podeu veure com les masies estan molt relacionades amb l'aigua, com tothom sap, com evidentment la densitat de masies està relacionada amb que siguin de muntanya o de plana, i aquí també veiem el que ja s'ha parlat aquest matí, es parlarà tots aquests dies, com les masies organitzaven el territori, hi havia les viles, però eh, clarament la masia dominava el territori i com doncs, a partir dels anys 50 fins ara doncs, tots els polígons industrials, etc., doncs, han canviat totalment la situació. Hem, en aquesta zona, reconstruït amb la cartografia digital el mapa de cobertes del sol d'aquests tres punts, 1860, 1950 i 2000, Uh, i hem reconstruït els balanços d'energia d'aquests sistemes agraris, el 1860 i el 1999. I el que hem observat és que hi ha una pèrdua d'eficiència energètica molt forta que va unida a la pèrdua de mosaic i a la, a la que en diem pèrdua d'eficiència territorial. I la nostra hipòtesi és que estan lligades les dues coses. O dit d'una altra manera, podem veure el paisatge com l'expressió territorial d'aquests fluxos són aquests fluxos els que creen i mantenen o no, o transformen, o destrueixen, o degraden el paisatge. I efectivament, quan analitzem els, eh, els rendiments energètics d'aquest sistema, que eren eh, el, el retorn d'energia, la taxa de retorn energètic era de 1,04 en conjunt, sobre el que venia de fora, que era molt poc, era molt alt, era de 12, en canvi es feia un gran esforç de reutilització de tots els materials i l'energia que es podia i això feia que el retorn intern fos relativament més baix i respecte a l'entrada d'energia de del sistema provinent de l'energia solar era també força alt. Tot això ha unit a una pressió humana sobre el territori alta, una escassetat i carestia d'energia, un alt cost territorial del bestiar que obligava un ús múltiple i integrat del sol. I ara tenim això. Tenim una agricultura que importa moltíssim de fora, i que per tant recicla molt poc perquè ja no li interessa fer-ho, que per tant té un retorn final en relació a la quantitat d'inputs que, que porta de fora, encara que produeix més ara per unitat de superfície que no el 1860, òbviament, com que per fer-ho necessita importar tal quantitat de recursos de fora, el seu rendiment és baixíssim. Però fixeu-vos, és molt més alt en l'intern. Per què? Perquè s'ha tret de sobre aquestes reutilitzacions que, de fet, aquestes reutilitzacions són les que obligaven a un ús integrat, múltiple i diferenciat del territori que creava, com deia en Margalef, mosaics. I això és el que ens porta a una polarització de les cobertes que és el que hem vist en el cas de Mallorca també. És a dir, ara tenim més bosc que va creixent juntament amb l'espai urbà. Eh, queda només l'agricultura de plana, eh?, Uh, i a la vegada, encara que tenim tant bosc, no tenim més biodiversitat. En realitat el que acaba passant és que tenim poblacions molt grans d'una sola gran espècie, que tothom sap en aquesta sala i tota Catalunya quina és. No? Tenim un munt de porcs senglars i pràcticament res més. Que això no és biodiversitat, és el contrari de la biodiversitat. Per tant, uh, si aquí, en la mateixa zona, apliquem aquests índexs que hem vist abans des del 1954, perquè necessitem treballar amb la foto aèria del 54 i el, i el cadastre del 56 i el cadastre del 54, amb unitats regulars per fer aquests, aquests, aquestes mètriques, aquí teniu Terrassa, Sabadell, la Bassós que entra a Barcelona per, per Montcada, doncs l'índex d'estructura ecopaisatgística, com veieu, els anys 50 del segle XX encara era força alta, tot i tenir uns nuclis industrials tan potents com aquests. Tanmateix avui ho tenim així. Encara que tenim més bosc, ho tenim així. Si mirem la connectivitat ecològica que ja us he descrit abans, veiem això. La connectivitat ecològica era aquesta, és a dir, teníem una matriu natural amb una sèrie d'illes d'intervenció humana, industrials, i ara tenim això. Eh? S'ha de dir i a la vegada encara, encara, encara ens queden això, eh? aquests punts foscos de per aquí. Per tant, treballem amb el que ens queda. Eh? És important salvar-ho, però això és el que ha passat. I una altra idea... Si em deixeu, tinc temps, assumpte? O oh, ja he esgotat el meu temps? Sí? Tinc encara uns minuts? Doncs una altra idea que ens interessa molt explicar també, perquè ens agrada molt, és una línia més innovadora de, de tot això, és i els sabers tradicionals aquí qui juguen. No? Hem parlat de paisatges bioculturals. I la cultura? Direu, però és que la cultura no es pot mesurar, i tenim tota la raó, és clar, és una cosa qualitativa, no és una cosa tan quantitativa com el que estic mostrant. Però justament una cosa que es pot fer és utilitzar l'índex de Shannon, que de fet en Margalef i a l'Odo es van importar de la teoria de la informació a l'ecologia, i anar a la teoria de la informació, que ens mesura la quantitat d'informació que hi ha en un determinat portador d'informació. Diria, bueno, però això el que al final importa és el significat que té aquesta, aquesta informació. Sí, és clar que sí. Però pel tipus de cosa que nosaltres fem té interès saber la quantitat d'informació que està en un lloc. És a dir, que la podem mesurar en un territori i que està amarant el territori. Ho podem fer? Em direu com? Bueno, els mateixos balanços energètics que heu vist abans els podem reconstruir amb, aquest, amb aquesta teoria de grafos, es diuen matemàtiques, o teoria de xarxes, i aleshores, si us fixeu, aquí teniu l'entrada de la producció primària neta i com tot circula fins a tornar, la, la, la biomassa que deixem directament per les altres espècies, la que circula a través de l'agricultura, la que circula a través de la ramaderia, i ens dona aquest perfil. I si us fixeu, cada un d'aquests es divideix sempre en dos, més o menys. Podem calcular, per tant, les proporcions, que són aquestes betes. Tenim el perfil de 1860 i el de 1990. I justament podem aplicar aquí teoria de la informació. Podem mesurar quanta informació hi ha aquí i quanta n'hi ha aquí. En aquest, com que la majoria dels fluxos estan aquí, que són granges de porcs, doncs ja sabem el que passarà. I Shannon ens diu, quan ja sabem el que passarà, la informació que ens dona un sistema és molt baixa. Quan en canvi és molt obert, quan està molt equidistribuït, no sabem què passarà a priori, per tant, cada vegada que passa una cosa ens dona molta informació. Això és la base de la teoria de la informació. Doncs podem aplicar teoria de la informació aquí. I aleshores no només estem relacionant amb la gràfica que us deia abans la pertorbació humana, la quantitat d'energia que nosaltres movem al territori respecte de l'estructura de cobertes que tenim i la capacitat que tenen aquestes cobertes d'acollir biodiversitat, sinó que li podem posar una tercera dimensió, que és la informació, que està en el lloc. I què ens surt quan ho fem? Ens surt aquests gràfics molt interessants, tridimensionals. Eh, Fixeu-vos, tenen aquesta forma d'arc que més o menys compleixen el que en deien de la hipòtesi de la pertorbació intermèdia. Els nivells més alts de complexitat del paisatge que tenen capacitat d'acollir biodiversitat estan a nivells intermedis d'energia moguda o amagatzemada al territori per l'acció humana. I això és la forma aquesta, o aquesta, o aquesta, o aquesta. Però quan hi fiquem la informació se'ns tomba. I això què vol dir? Que els nivells més alts d'informació són també incorporats en el lloc, que la gent hi ha posat en el lloc, són aquells que tenen aquests nivells intermedis de màxima complexitat, de paisatge, màxima biodiversitat i pertorbació intermèdia. Això és el que estem trobant. I altre cop tornem a trobar, i això és el Vallès, eh? el que hem vist abans a Mallorca. El 1860 les cobertes del sol estaven totes agrupades en aquests nivells intermedis. Molt mosaic vol dir això. I en canvi ara s'estan polaritzant cap a zones abandonades forestades o cap a zones molt trinxades amb una agricultura molt industrial. Per tant, tenim indicadors útils per avaluar l'herència biocultural. Aquest és el missatge que vull deixar aquí. Amb, aquest, amb aquesta estratègia de recerca podem mesurar aquestes coses i podem veure si tornem a anar cap aquí i tornem a fer més mosaic i hem de pensar també aleshores com, amb quina agricultura. Eh? I una agricultura, per tant, que ha de ser eficient energèticament, que ha de ser sostenible, que ha de ser ecològica. Per tant, en aquest sentit, l'agricultura ecològica és una gran aliada per fer aquesta tasca i una visió històrica que miri enrere i reconstrueixi aquests indicadors i ens digui d'on venim, ens pot ajudar molt a saber cap on anem. I saber cap on anem té molt a veure amb la gran preocupació que en Ramon Margalef tenia al final de la seva vida, que és el que ell deia, i que té a veure amb el que hem vist abans, que és això. Eh? Ell deia, hem passat d'una matriu natural amb una sèrie d'illes humanes una mena de matriu humana amb una sèrie d'illes de natura i això és el que li semblava amb ell el problema ambiental més gros i només us deixo caure una última idea i amb això acabo eh, amb aquestes eines una de les coses que hem fet perquè nosaltres practiquem història ambiental que en diem útil nosaltres volem ser útils volem fer una història ambiental aplicada que serveixi per alguna cosa que serveixi per fer bones polítiques i iniciatives ciutadanes i una de les coses que hem fet és aplicar-ho a la regió metropolitana i fer una proposta basada en la següent simulació. Hem fet la simulació de dir què passaria si ampliem els parcs naturals i què passaria si ampliem els espais, mantenim i ampliem els espais agrícoles i forestals amb mosaics en bon estat, explotats, vius. I el resultat, Pino eh, i Marull ens diuen, i jo he participat en l'exercici i en la publicació del mateix, ens diuen que hi guanyem més, a hores d'ara, mantenint i, trans... i viu, actiu, econòmic, el mosaic agroforestal que seguint ampliant els espais naturals protegits en termes de biodiversitat. I per això hem fet una proposta, que aquí la teniu, d'ordenació de espais oberts a la regió metropolitana on aquests corredors, aquests connectors es mantinguin no eixamplant espais naturals protegits, sinó connectant els que ja tenim protegits amb els espais agrícoles i forestals en mosaic a través d'una estratègia agroecològica. Això és tot, moltes gràcies.